Què hi fa tota aquesta gent aquí baix? Ah, és clar. Avui és el gran dia. Feia més de 50 anys que no veia tanta gent aplegada mirant el pessebre. Ui, veig que van una mica perduts. Potser els hauria d'explicar com s'han de moure per dins del pessebre vivent. Hola, hola, nens i nenes, senyors i senyores, padrins i padrines, benvinguts. Com veuen, la plaça és molt gran. Poden anar caminant per tot arreu lliurement durant tota la funció. Poden fer totes les fotografies que vulguin, sense flash. Recordin apagar els telèfons i, sobretot, gaudeixin de l'espectacle. Ui, marxo volant, que em crida Sant Gabriel. És una mena de sageta lírica la que ara travessa tots els espais lliures del món i copsen les meves oïdes. La vella melodia popular catalana, el cant dels ocells, porta a la meva ànima tota la serena majestat de les valls del Principat d'Andorra. Aquesta nació pirinenca, de tan sols 560 quilòmetres quadrats de territori, es troba encerclada dintre d'un grandiós marc geogràfic ofert per la naturalesa i conservat a través dels segles amb tot el seu caràcter i tota la seva suggestió evocativa. A la vista hi ha la vella Andorra, la història de la qual és tan antiga com el pa, el vi i l'oli, i el seu esperit tan etern com les blanques neus i les estrelles rutilants. Giqueu pas, bona gent! Giqueu pas, que vaig cansat! Giqueu pas, si us plau! On vas amb aquesta ovella? Pues goita! Baixo del Madriu tota la nit, muntanya amunt, muntanya avall. Sembla que vols veure el món. Estic cansat, li penso fer la pell. Tota la nit? Home, deus estar molt cansat. Passa't després per casa, que tinc un vi de caltet que és cosa fina. Ja hi pots comptar, estic xardegat. Xalarem com bojos. Mireu, mireu! La nostra parada és la més famosa de tota la parròquia. Fins i tot ve gent d'Organyà a comprar les nostres mermelades. Sí, home, d'Organyà, de Puigcerdà, i fan un viatge de 5 llunes per vindre'ls a buscar les vostres marmelades. Anda, que... Sí, tu riu, però jo tinc la saca ben plena. I no es parla d'altra cosa en aquest mercat que dels nostres productes. Sí, ja us explicaré jo de què es parla en aquest mercat. Resulta que la marineta, la trementinaire, s'està veient amb el Janot de l'Hostal. El marit de la Canòlic. El germà del cunyat del veí, de la Tresona, la filla de l'Albert, l'amo de la borda, que és el pare de la padrina. Però, ai, prou, dona, prou! Ja fa estona que ens hem perdut. Au, sou vosaltres que m'heu demanat. Mireu allà dalt! Què estan traginant? Són contrabandistes! Dos en 10 farcells plens. Quants? Ja té que no ho sé, pesat.
Bé, ho deu de saber. Quant de bestiar tens a casa? Vosaltres dos, però què passa ara? No feu més que discutir-vos? Aquest pesat que no para de demanar-me quants quilos d'embotits en traurem aquest any dels nostres porcs. Ah, això, en traurem forces bringueres. D'això em pots estar segur. Oh, a mi em donaràs, no? Si vols aquest any, puc venir amb la dona a fer-nos un cop de mà amb la matança. O prou començarem millor. Sí. I per cert, que has vist a la nena? No. Sara? Sara? Allí. Sara, ves cap al mercat a comprar tot el que t'he dit i no t'entretinguis gaire que hem de fer el dinar. Sí, mare. Sara! Què? Sara, te n'has assabentat? Ho has sentit? No, el què? Sempre tens el nas en xafarderies, tu. Ai, ves, on l'he de tenir? La costura és tan avorrida. Manoi, Joan, t'has assabentat del casament? Oh, i tant! Si al mercat no es parla d'una altra cosa. Ai, però podeu parlar clar? Quin casament? Qui és casa? Però encara no ho sabeu. Josep i Maria. Ai, però quin Josep? El fuster, dona. Josep ha estat triat per casar-se amb Maria. Un miracle. Diuen que li va florir la vara. Així que Josep ha estat l'escollit? No m'estranya. És molt bon home i molt treballador. I Maria, és tan bonica i tan dolça? Doncs es veu que de sobte... Patam! Patam què? Patam que li va florir la vara. Apa, això t'ho inventes. Prometo, com em dic Joan, que jo mateix vaig veure com li florí. Ai, trapella, passa cap a casa, així que tu també ets a pretendre Maria. Passa. Vine cap aquí, Marrec, què fas? Què estàs fent? Juro que jo no m'he menjat la llonganissa que falta. No. Deixeu-lo, mare. He estat jo qui li he donat la llonganissa. El noi estava afamat. Si posessis el mateix entusiasme a pastorar les ovelles que a menjar-te les meves llonganisses, ja tindries un bon ramat. Au! Ui! A tancar el bestiar a la pleta! Egui! Ui! Que no vals per res! Fotre mai rebo! Egui! Fui a la pleta! Bestiar no menjant tot el dia encara! I tu anar raupant per aquí! Egui! Gràcies. Vingui cap allà! Vingui cap a la pleta! Egui! La paro jo. Ei, t'he vist. Això és molt avorrit, a més sempre perdo. Val, doncs, a què voleu jugar? A la xarranca? No! Ha fet ja mal? Quin rotllo! I si juguem a... No! I si li demanem al padrí que ens expliqui alguna història? Sí! Diuen que explica històries de dimonis que fan una por? Però això no em vull sentir d'històries de dimonis. Ets una cagueta! Ets una cagueta! Cagueta! Au, crida'm al padrí. Padrí! Padrí! Mireu allà! Un soldat! In nomine imperatoris Augustus, ciutadanum Romanorum, escoltatum a mi i entendreu el Iatinorum. 1, 2, 3... Botifarra de pagès. Empadronats tots sereu, i el que sigueu de lluny, on viu el papa tornareu. Tant novis com casats, heu de quedar empadronats. Tutti quanti apuntarem, i així sabrem quan serem. Quo vadis? Però no vadis. I sobretot no et descuidis, perquè si vades, te la carregaratis. I així mana aquell que mana, i si ho mana, tots ho fem. I s'ha acabat. Amén. Au, va! Ja ho heu sentit! Tots a empadronar-nos!
Doncs Josep, és en de llinatge de David, haurà d'anar amb Maria Betlem a empadronar-se. Tenen un llarg camí per davant. Sant Josep i la Mare de Déu feien companyia bona al miret de Sant Miquel. Matinets a la vorada, don, la Maricona i el Tietó van a peu tot el camí. Repassant el rumb es troba quan arriben a Cercatant. Ja tothom tanca les portes, som d'Aragón, la Maricona i el Tietó. Bona gent de la muntanya, que en aquí a Engordany viviu. Hola, hola, eixiu, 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 que Jesús és nat i és viu. Dolços pastorets, que en sacrifici guardeu els vostres ramats. Gent humil i gent alegre, la profecia s'ha complert. Entre la palla d'un humil pessebre hi trobareu un infant, el rei més humil de la terra. La seva mare, amb tendresa, l'abriga ja ve del fred, però l'infant plora que plora, diu que es troba solet. Vol que tots els homes vagin a escalfar-li el niuet. Homes de pau en la terra, veniu de tots els indrets, veniu que plora de fred. Visca! Ha nascut el Redemptor en un dia de gran fred, oferint-li al nostre cor en aquest noi tan boniquet. Visca Maria, visca Josep, que en aquest dia has nat son fillet. Tulipes i jonquillons i roses i clavells i els més delicats lliris floreixen a parells. Visca Maria, visca Josep, que en aquest dia has nat son fillet.
I no troba els esclops. Au, anem cap a Betlem, que a Jesús adorarem. Doncs au, anem. Al sentir la bona nova, hem baixat muntanya i carrerons per dur-vos aquesta dansa i uns bastons. Jo m'anava preguntant des d'allà, al meu aixopluc, alta nit, on aniran aquests que van amb el ruc? Tothom té la casa plena. Quasi, quasi estic segur que no voler-los ningú s'hauran d'estar a la serena. Què els hi passarà, pobre gent, una nit de tanta gebre? I renoi, la llum resplendent m'ha dit que en Gordany hi havia un alt naixement. Estrany, no? Molt estrany. Però els àngels, l'alegria, m'ha fet veure que en Gordany, en plena nit, s'ha fet de dia i ha anat el fill de Maria. A fer d'Andorrà, o crec, us vinc a adorar. El pa de sègel, Maria. Durant anys i panys ha estat el nostre pa de cada dia. Jo us el dono de bon grat. Mireu, és morenet com la galta del vostre diví infantó. Feu que mai ens faci falta aquest pa de Déu-n'hi-do. Maria, jo us he portat una mica de brossat i dins d'un panistre una mica de colistre, que són les llaminadures de les nostres criatures. Bon Jesuset del pessebre, jo us porto un llençol de bri. Al camp de cànem de casa en sembrava el meu padrí. La meva mare el filava, el meu pare el va teixir i jo he brodat lletres i vores amb el fil de seda de carmí. I ara he vingut a oferir-vos perquè us pugueu cobrir. Tot és ple de patamolls i deveu portar els peuxops. Hem passat molts trencamolls
Bé, doncs ja us faré uns esclops. Veieu? El martell de fust, i l'aixola, i la cullera, i el trivi. Quina renglera de trastes. Els faré just perquè us vagin a mirar. Doncs seieu amb aquest banquet. Sí, us ho faré de seguida. I aquests, com aniran els peuets del vostre infant? Es farem allà el sopla, que aprengui a caminar. Són velletes. Perdonar, no tenim per res de sobres. Són velletes i són pobres. Escolta, Moïna, hem portat filòsofos i un pessó de llana i cànem. Ara, filleta de madam, què vols que fem per Jesús? Molta robeta em caldria, perquè no tinc res a mà. Et farem de tot, Maria. Va, posem-nos a filar. Tan petitet, el vostre fillet, Maria. Què li duré? Què li duria, si no un pitxarró de llet? A dins del meu colomar, 2 coloms hi tenia. Tots 2 us els vull donar perquè el vostre infant Maria hi pugui jugar. De l'última pasterada que vàrem coure en el forn, hem guardat per aquest jorn una coca massegada. Mentre la mare està enfornant, mai ens movem del seu voltant, esperant aquesta coca que és sucre per a la boca. Andorra era molt melaire i per tot hi havia tous. Ara ja no en queden gaires, però encara en queden prous per a que jo us porti una gerra de mel, ja que heu baixat des del cel a dur la cola a la terra. Com que el meu pare és picador, us porto llenya de bes, de la que va picar a des perquè escalfeu l'infantó. En aquestes vianderes jo us hi porto codonyat, que és un menjar delicat pels infants i les parteres. Pels homes? Sí. Pels homes al bon matí, pa torrat, tragos de vi i una llesca ben guarnida del millor que hi ha en el món. Una bona morterada d'alioli de codony. Sant Josep, l'heu de tastar, si us hi voleu anar. Déu vos guard, Josep, i la vostra esposa. M'han dit que heu tingut un noi que no plora. Ai, Josep, vostre fill m'enamora, tan petit i no plora. Ai, Josep, si em voleu llogar, sóc una pastora que he vingut de nou, no fa gaire estona. Ai, Josep, vostre fill m'enamora, tan petit i no plora. Ai, Josep, jo no sé brodar, ni fer cerimònies, nasse dur regent d'una casa pobra. Ai, Josep, vostre fill m'enamora, tan petit i no plora. Ai, Josep, doncs adeu-siau, jo d'aquí una estona tornaré a saber quina és la resposta. Ai, Josep, vostre fill m'enamora, tan petit i no plora. Ai, Josep. Apropeu-vos, bona dona, ens podreu fer de minyona. Fargaires i forjadors varen ser l'orgull d'Andorra. Les fargues s'han deixat córrer i ara tot és ja estimós. Sí que ho és! Ah, home!
Les cases més importants llavors hi omplien la bossa. Teniu la mossa per record dels andorrans. Aquesta típica eina ens va fent la bona feina d'acostar-nos al menjar sense haver-nos aixecar. La tenim sempre al seu lloc, que és a la vora del foc. El millor que fem aquí és el formatge de tupí. I com es fa? El formatge s'enfarnega i quan és tou, com la mantega, el posem a dintre el tupí, vetllant que arribi a bon fi. Si se us cuqués, l'ofegueu amb aiguardent. Cadascú porta el que cull. I jo, com que sóc mandonguera, us porto dins la pastera una lonja, una bringuera, un tal de pernil i un bull. Ai, gloriós Sant Josep, a Andorra no hi queda un cep. Hem de fer molt de camí per poder cercar el vi. Però com que jo el tragino bast, us engegaré a fer un tast. Aquí el vi. És poc, el vi. A veure. Clàudia. És bo. Doncs teniu el vot. Ja us el podeu quedar tot. Bon minyó, farem la condació. Maria, jo us he portat 9 peres i pomes que tenia a l'orriat. El sol i la neu fan la fruita dolça. Enlloc més la trobareu bona com a Andorra. Jo us duc formatge de llesca. No és molt fort, és sa i refresca. Tot hora el podeu menjar, que no us farà mal. No entenc pas què és el que passa. Amb tot aquest enrenou he perdut ara del bou. I només em queda el jou. Tingueu la rebassa. Senyor, som... Contrabandistes. Ja sabem que fem mal fet. Per això, per adorar-vos, no han volgut portar... El paquet. No us podríem dur gran cosa, ja que fora contraband. I encara us faria nosa, però besarem l'infant. Me gustaría que la gente no me pisase. Solo hacéis que pisarme. Que están ahí los bombos. Cuidado, I tu? Cuidado. Oh, una mossa per festejar. No me llama bé, això. Oh, quina mossa més guapa. On visqueu? Que elegant. Tan guapa com el cavall. Oh! És maca, És maca. Josep i Maria, el vostre fill m'enamora i li he volgut fer un regal propi d'una gran senyora, d'una senyora com cal. És aquest vestit de randa, tan bonic i tan polit, que guardava en una banda d'algun cofre més antic. Amb la canya i l'esparver, de les aigües del Valira, no torno mai sense res. I aquí porta un canastell, ple de truites del toll de l'olla. I aquesta que encara es molla? Si el vostre infant la volia, us la donaria viva. Caçadors d'alta muntanya! Bona part dels d'aquí ho som. I qui més, tothom a caçar l'isard s'afanya. Quan no és l'isard és la llebre. La casa és aquí abundant. Teniu, que l'infant li farà goig al pessebre. Ben cuinat, no hi ha millor plat.
gaire. Sóc una repentinaire, que no té pas por del fred. Des del temps de la vellúria, que correm per aquests turons, per la buscúria, emprenant els gerricons. Ginebre, pega, oli de vet. Teniu que tot ara en cal, per si al burret o al bou del pessebre els hi sortís algun mal. Jo us porto de casa herba pel bou i per l'ase. Penso que en tindreu prou. Bona idea! Quedem-nos a fer companyia a Josep i Maria. Menuts, menuts, veniu aquí a voletar el foc. Padrí, explica'ns alguna història. Explica'ns una història de dimonis. Després no podreu dormir. I com era el dimoni, padrí? Era tan menut com expliquen? Jo crec que hauria de ser alt i gros. Doncs el dimoni era molt elegant. Anava amb un barret de copa i duia una capa vermella color de foc. I era gran com a 3 homes, amb unes banyes llargues i vermelles, i la pell era roja, i feia una olor de sofre, i en sortia fum, i del cul li sortia una cua llarga i vermella. I què vau fer? Li vau estirar? Doncs sí, li vam estirar i estirar, i amb la força de 4 homes li vam poder arrencar. I la cua es va transformar en una serp. Mireu, mireu, s'ha desfermat el torb als cims. Oh, hi ha nits que passen coses molt estranyes aquí dalt. En Golasters hi surt l'ànima d'aquella fornera que no va voler donar el pa a Nostre Senyor quan anava pel món. Tu, mesos escudellant el vi, no n'hi ha de fantasmes aquí. No ho sabíeu? Que l'ha vist mai ningú? Senyor! Ei! No feu babalotes, no! Us dic que portava una capa negra. Volellava, volellava, volellava! Mireu, mireu allà dalt! La fornera d'en Golaster? No, porta capa negra de foc. Deu ser el mateix diable. Estem perduts, fugim! Què és aquí? No n'hi ha de fantasmes. Esteu esfaraïts. Cops al vi i que se'ls passarà por. Vuiteu com estic jo ja. Vinga, el vi, tot el vi. Mireu, mireu, mireu que el torb és més fort, Torna a mi de festejar amb mi al foc. Anem, mira, va això. El diable, per allà! Agafeu-lo! Que no s'escapi! Espereu!
passava un dimoni escuat, patrit-patrat. A prop d'allí passava un dimoni escuat, patrit-patrat. Sentint tanta gatjara, a dins se n'és ficat, patrit-patrat, a dins se n'és ficat. Què ha passat? I el dimoni? Ha desaparegut? Potser se l'ha menjat el burret de l'estable. Apropeu-vos, homes i dones, a fer la condació. Embullit el vi amb les pomes. Penso que farà bo. Voleu dir que no som masses? Em penso que tinc prou tasses. Us passarà el fred. Deixem si us refeu una mica i en ballem una. Així és, neni. Aquí som tots els padrins de la vida, aquells que ens agrada la llesta i la vida, aquells que mai saben de nit ni de dia, els quals ballarien al cap d'un punxó. Davant de tan emotiva i sincera rusticitat, des de les altures llagrimeixen les estrelles i a la terra palpita emotiu el cor dels homes de bona voluntat, els quals, admirats i meravellats davant del rei de reis, resten anhelants del demà feliç que els anuncia i promet la nova ovada del nou dia. Charamping, charampia, charamping, charamping, charampo.
xerrampint que Josep i Maria tenen un petit manyó. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, més nascut d'un establia, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, més nascut d'un establia, fum, fum, fum. Bona nit a tothom. En nom de tots els participants del Pessebre Vivent d'Escaldes-Engordany, us volem donar les gràcies per vindre'ns a veure per segon any consecutiu. Us volem felicitar l'any 2016 i per tancar aquesta nit us volem convidar amb un gotet de vi calent. Gràcies a tots.